a Líbia. I d'ahir ja creiem que ja eixirà pressupost per fer investigació en quant a la mela. Ahir, visto lo visto, que ara estos 2 anys últims hem tingut la mela ha anat cara, i no és ni més ni menys perquè una forta demanda que hi ha a països com Xina, la Índia o Corea o la part d'allà, que li han vist que és un aliment saludable i estan tirant molt del mercat. I ahir, als Estats Units, que és la màxima productora mundial en el 80% de la producció, i Austràlia, que li va detrás, Espanya ho vam ser en el seu moment, però avui només tenim un 5% de producció a Espanya. I els avelers en zones molt marginals i de poca producció. Estem parlant que els Estats Units té una producció de gra de 2.800 quilos hectàrea, Austràlia va per 2.200 i nosaltres tenim 150 quilos per hectàrea. Per tant, a veure si millorem en el que és la selecció varietal i també en peus perquè no es morguen tant els amelers aquí i a veure si som capaços de pujar estos rendiments per hectàrea i que puguin tindre valor añadit. Tenim varietats molt bones, com puguen ser la Marcona, que a nivell de província de Castelló tenim el 50 o 60% de producció nacional, però hi ha varietats autòctones molt bones ahir a la província de Castelló que creiem que s'haurien d'estudiar i promocionar. Com ahir a la Comunitat Valenciana tenim 2.500 llavors i això no té sentit empresarialment, aquest estudi que volem que se faci o que hem demanat per mig d'aquest projecte que hem treballat a la Unió, això hauríem d'acotar les varietats i tindre 3, 4 o 5 varietats autòctones, estudiar-les i de totes les que hi ha de floració tardana, que ja estan molt estudiades, però a veure quines de totes ens van millor aquí a la zona nostra. I aquesta és una mica la pretensió de que acotem varietats, estudiem igual peus com varietats autòctones i d'estes de floració tardana i que al final puguen ser pràcticament industrialment perfectes, conforme són els Estats Units, que en tota la producció que té, el 80% del món, només tenen 4 varietats. I nosaltres hauríem, ja dic, acotar tot això i de lo que se tratarà este projecte que vam presentar a Líbia serà treballar en aquest sentit. I probablement ahir a la comarca, que és el que vam demanar, que pogués anar a un camp d'ensaio per poder-ho treballar. Aquesta seria una de les parts, vos volíem comentar-ho i ja dic que això va néixer no enguany en aquesta fira de la mela, que nosaltres tots els anys tenim una jornadeta i parlem al voltant de la mela tota la evolució que es porta. Ja va ser l'any anterior. Al final ha quallat, crec que ens tenim que felicitar tots i anar en la línia de veure com millorem varietats, selecció clonal en varietats i tot això, i peus també. L'altre tema és a nivell d'oli d'oliva, també molt implantat dins de la comarca, i algunes dades que potser poden interessar. La producció mitja nacional en les últimes 6 campanyes són de 1.305.000 tonelades d'oli a nivell nacional, la producció mitja. El seu valor representa el 6% de la producció final agrària a nivell espanyol, que també és important. I la mitja de les explotacions són 5,5 hectàrees i hi ha 363.000 explotacions d'olivar a Espanya. I la producció pràcticament s'ha doblat en els últims 20 anys en plantacions intensives que s'han fet, que han pujat la rendibilitat per hectàrea. La mitja d'Andalusia, que és la més important, són de 5 a 6.000 quilos hectàrea, cosa que la Comunitat Valenciana estarem sobre els 1.000, 1.200, i això en olivars més bé en zones d'interior i de muntanya i de secà, que també és un poc marginal. La campanya 2013-2014 va ser la màxima producció que hi ha hagut a Espanya en tots aquests anys i quasi es va arribar a 1.800.000 tonelades, 1.780.200, i ahir el que ha pujat molt, el mercat interior ha tingut un 9% més de consum
però estem en 530.000 tonelades, ja dic, ha pujat un 9% el consum a nivell espanyol. Però el que ha sigut important han sigut les exportacions, que estan en 1.110.800 tonelades, que és un 71% més, i estem exportant a 162 països. Aquí la reflexió seria la primera, de que tenim varietats autòctones molt bones, ja hi ha hagut molta gent a la comarca que està treballant bé en aquestes varietats autòctones, i el que es tractaria és de fer olis de molta qualitat o d'excel·lència, grans verges extra, que podem fer-ho per la idiosincràsia de les varietats que tenim aquí, i així al mercat, sigui interior o exterior, però valoritzar el producte, no? Aquesta diferenciació que tenim, valoritzar-la. La producció estimada enguany, doncs bueno, enguany tenim una producció estimada més o menys de 800.000 tonelades, que és molt menys de la meitat de l'any passat, per tant, ha pujat una miqueta al mercat, però creiem que estan frenant-lo, doncs bueno, igual la gran distribució, que té el seu pes, no? I que està, doncs, inclús productes està fent venda a pèrdues, i això és una mica el que critiquem. I també el que volem és que es fique de veres la llei de la cadena alimentària en funcionament, no en oli, sinó en tots els productes, perquè al final ja es va aprovar, aquesta llei de la cadena ja es va aprovar en l'oposició de lo que era la gran distribució i el Tribunal de Mercats i la Competència, i aquesta gent han ficat una mica lo freno perquè aquesta llei de la cadena no es pugui repartir en tots els agents, no? A veure, l'oli d'oliva, a nivell de grasses, a nivell d'Espanya, és el més consumit, prop d'un 70% del total del mercat, a nivell de grasses, però un altre punt alarmant és que sol se consumeix el 26,5% de verge extra. I ahir sí que crec que com a productors o com a tota la gent que estigui dins del sector és important que fem una labor de cultura i educació de lo que és el consum dels verges extra, perquè estos sí que no tenen cap manipulació i tenen tota la riquesa en quant a sabors, a olors i en quant a grasses, i sense cap manipulació, no? A veure, segons dates del COI, el Comitè Olícola Internacional, les últimes 15 campanyes augmentava el consum en un 25%. Per tant, crec que tenim un cultiu important dins de la comarca que tenim que potenciar, però ja dic, en aquesta reflexió que diem, que se consumeix bastant, però el verge extra, que és el que tenim que treballar, perquè ahí està el valor añadit, doncs encara se queda curt, no? Algunes cosetes més que han eixit estos dies, concretament el divendres, se va firmar ja el que han sigut els reals decrets que regulen el tema de la PAC a Espanya, no? Ahir, ens han vingut pràcticament els mateixos diners que teníem antes, però hi ha més hectàrees a repartir i nosaltres ja vam valorar que ens podíem quedar d'un 15 a un 20% menys d'ajuda cada explotació. Això hi ha un canvi important, primer era pago únic i ara hi ha el pago bàsic i pago verd, però les ordres eixes que ja va traure per aconsellament de la Comissió Europea, doncs ara pràcticament ahir cobrarà tothom, i tot el que nosaltres apostàvem perquè fos lo professional com a prioritari, doncs resulta que ara els absentistes i els casaprimes, només treballant la terra i sense anar a collir, podran cobrar les ajudes. I a nosaltres tot això no ens apareix bé, perquè la gent professional que està aguantant tot aquest territori, doncs resulta que tindrà desavantatges. I més greu encara, si ara tenim tot el que són les comarques agronòmiques, que també hi ha una cinquantena de comarques agronòmiques, més o menys pel que se cobra a cada lloc i en cada sector, doncs podem veure que
la part de l'interior, de Traiguera per amunt, Traiguera, Canela Jana, han entrat en una comarca agronòmica igual, però Càlig, Sant Jordi, ha entrat en la comarca agronòmica de la part de Vinaròs i Benicarló. I ens podem trobar en què professionals que estan cobrant l'ajuda ara li passen, pel tema de la convergència, li passen ajuda o li toca passar ajuda, o part de la seva ajuda li toca passar a gent absentista, en tots els respectes, que puguen tindre la seva explotació, però no són professionals de la terra, ja tenen el seu ofici, i a la millor part de la seva ajuda li tocarà passar a aquesta gent absentista. I això és també el que reivindiquem i que no volem. Volem que este professional o tota aquesta gent jove que ha fet una inversió en la seva explotació i ha entrat a treballar-la en el seu risc, que no ens anem carregant el resultat que tenim d'ara 2 anys últims en 1.500 explotacions que han deixat d'existir a la Comunitat Valenciana, en quasi 50.000 hectàrees, 48.000 i pico en concret, s'arriba a les 49.000 hectàrees que s'han abandonat. I aquí, a la comarca del Maestrat, on hi ha molta tradició de la gent, quan no pot treballar a la terra, la cedeix a gent jove que es vulgui incorporar, crec que és una bona labor. I ara també, en el que és el segon pilar, i el que és desenvolupament rural, que nosaltres també demanàvem més ajudes a lo que era la incorporació de jóvens, i al final s'ha quedat, com antes, en 40 milions d'euros, però creiem que això és 2015-2020, però creiem que en 2-3 anys màxims això ho xuplarà, perquè hi ha molta demanda, ens estan tocant la porta cada dia gent jove que es vol incorporar. Jo, en principi, una mica el comentari que volia fer, ja està. Bueno, si a cas no tenim a Domingo ara en aquest moment, però volia parlar també que està ja el que és la proposta per fer les eleccions a DEO. Estem a Benicarló, tenim una DEO de la Garxofa que ha passat moments complicats perquè hi havia un retras de pagaments d'ajudes per part de la Conselleria. Ara pareix que s'hagi actualitzat, però que probablement per últims de febrer o primers de març poguessin tindre eleccions als Consells Reguladors de denominacions d'origen. Per tant, ahir ens toca molt de ple el que és la DEO de la Garxofa, sí que és xicoteta, però molt important i que li ha donat molta personalitat i molt d'empaque de cara al mercat interior i de cara al mercat exterior. Per tant, nosaltres defensarem que aquesta DEO continue, que pugui tindre les ajudes que necessita per poder tirar endavant la gestió, el que és certificació, el que és tot el tema de certificació i a més també tot el tema d'oficina. Per tant, nosaltres això ho defensarem com a tal, i també allí juga un paper important la cooperativa i probablement ens sentem a parlar i a veure de quina manera puguem tirar endavant en la representació adequada dels llauradors de Benicarló. Ja dic, ahir també hi ha alguns que els hi pilla per un altre Consell Regulador, que és el d'Agricultura Ecològica, i nosaltres el que vam demanar a la Conselleria és de tindre un procés llimpio, que l'altra vegada no el va haver. L'altra vegada van haver actituds, inclús alguna presidència va estar elegida a dit, i això és el que no volem. I el que volem és un procés llimpio, que poden haver pactes en organitzacions agràries, en cooperatives, etc., però que han de tindre un procés llimpio conforme cal i que sigui democràtic. Alguna cosa, que tingueu dubtes. El recurrent tema dels robots al camp, com està l'assumpte? Bueno, nosaltres, com a Unió, el que fem és anar a la Junta de Seguretat a nivell de Comunitat Valenciana, on està el delegat de govern, subdelegats per supost també, i en acabat els jefes de policia autonòmica, Guàrdia Civil, tot al nivell. A veure, robatoris se'n segueixen produint. Jo últimament, passejant pel territori, l'altre dia al Cira, este dia a Castelló, per les Rodones estan vigilant molt furgonetes que puguen ser, que puguen fer robos de producte, inclús de metals, etc. Aquí creiem que s'ha avançat per algun lloc, però ens falta la guinda del pastel. S'ha ficat els grups Roca, que juguen un paper important en quant a investigació. A més, sempre hem demanat que hi haguessin més agents,
al final tenim les limitacions que tenim. Però una altra de les coses que s'ha aconseguit ha sigut la coordinació de policies. Un altre tema important, que claro, com anàvem a la millor, hi havia una denúncia i anàvem al juzgat i resulta que els lladres entraven per una porta i eixien per l'altra, doncs la cultura de la denúncia ha baixat el pistó la gent que denunciava. Total, si han d'eixir per l'altra porta, doncs bueno, baixem el pistó, no? I aquí creiem que juga un paper important el Còdic Penal, que ja fa un any que estan tots els partits d'acord a nivell del Parlament de Madrid, però bueno, sigui per unes altres coses, l'agricultura estan d'acord, però hi ha altres coses al Còdic Penal, no? I la llei d'enjudiciament criminal. Per tant, com hi ha altres coses, doncs al final això no tira avant, inclús en agricultura estan d'acord fa un any, no? I crec que seria la peça clau per acabar de tancar el círcul. I si ja tenim la policia, l'altre d'investigació, nosaltres tornar a agarrar la cultura de la denúncia i en acabat a nivell d'aquí poder-se fer el càstig, perquè allí s'abolix el tema dels 400 euros i la proposta que hi ha al Còdic Penal són de 3 anys de presó quan agarren a un robant, que això no estava. I ara tampoc també desapareix lo de hurto, sinó que és robatori i punt, no? Si es fica això en marxa, doncs nosaltres el que tenim que fer és tot això, denunciar, exigir que la policia funcione, i llavors si som capaços de tot això acotar-ho. Suposo que de lladres sempre n'hi haurà, però quan un roba és perquè pot vendre a un altre lloc. Nosaltres també diem a tot el tema de municipis que la policia local controla molt a certes parades que potser puguin portar mercat robat. Després també tema de ferro, aperos o cobre, etc. Tot això, a tota la gent que ho compra, i estem en una zona, diguem-hi, fronterera entre comunitats autònomes, que també sempre demanem que Guàrdia Civil i la Policia Autonòmica de Catalunya que estiguen sempre lligats. Per tant, nosaltres en això estem molt damunt. I dir-vos també que nosaltres com a organització, la Unió, hem fet un telèfon intern on tots els afiliats puguin cridar-nos ràpidament, si no volen cridar ni a l'Ajuntament ni a la Guàrdia Civil, i allò ho passem molt ràpid, si la cridada és molt ràpid, i ens hem trobat en ocasions 3 o 4 exemples, a la Vall d'Albaida, a la Ribera, en el tema de la fruita dolça, que van cridar i automàticament va fer cap la Guàrdia Civil i van agarrar els lladres allí infraganti. Vull dir que ens ha funcionat en rapidesa i en estructura. I al final, com també els hi hem dit, bueno, no hem d'anar només a denunciar el quartel, sinó tots els que formen part d'aquí, nosaltres com a organització, els ajuntaments com a tal, que tinguin les portes obertes per donar facilitat a tot aquell que vulgui i rapidesa. Ramon, li volia fer-vos una consulta. S'estan acabant les obres de la variant, que d'alguna manera han influït bastant en les explotacions de Penyíscola, Vinaròs i Benicarló. Saber quin balanç feu de l'execució de les obres i si ha suposat l'impacte que inicialment havíeu previst o no? A veure, jo no estic molt ficat aquí, però sí que te diré, totes les obres tenen un impacte important, no? En aquell moment que es va decidir van tindre un impacte social fort, perquè, clar, quan a un llaurador de Benicarló que s'ha dedicat a les hortalisses tota la vida i que té aquest sentiment i resulta que li passen pel mig per una decisió i a la millor li parteixen l'explotació o de la seva finca, doncs, bueno, això és un impacte social important, a part que mediambiental també, no? I damunt aquestes obres, perquè no hi ha hagut diners, doncs, han continuat el temps i resulta que com a més temps han estat, més molèstia han causat i la gent, doncs, bueno, al final, jo què sé, decídia o el que sigui, però diuen, bueno, és que per favor, ja damunt de que moralment t'apreten, damunt que mediambientalment pues fan tot el mal que fan, damunt m'estan ofenent cada dia. I damunt, mentre una època, pues, quan treballen fan pols, i si hi ha pols o hi ha sisams o hi ha verdures del tipus que sigui, en acabat això va al mercat. Home, guardem una miqueta totes aquestes coses, no només els egoismes de l'empresa que domina i viva la pepa, no. Aquells productes són productes alimentaris que van a un mercat, per tant, com a més pront acabaran les obres, més pront podrà fer la plantació del que sigui. I tindre, ja dic,
home, si resulta que la normativa europea, totes les normatives europees, a nivell de Global Gap, a nivell de control fitosanitari, a tots els nivells ens exigeixen tots aquests temes de control, home, i passen 20 camions i en acabat ho omplim tot de terra i viva, i perquè som els amos l'empresa. Home, hi ha que tindre una miqueta de racionalitat, sentit comú i no apretar tant a tota aquesta gent que està treballant dignament al camp.